Diuen que la setmana dels barbuts és setmana d'esternuts, formada per Sant Antoni, Sant Maur i Sant Pau Ermità. Avui hem vingut fins a Ribes, fins al Garraf, on no celebren Sant Pau Ermità, sinó l'altre Sant Pau, i celebren la seva conversió uns dies més tard d'aquesta setmana dels barbuts. I surt tot el seguici format sobretot per Vall de Diables i Valls de Bastons. Els Valls de Bastons, per això, la vigília ja recorrien les masies que envolten el nucli de Ribes per ballar-hi. Ara s'hi han sumat també al Vall de Diables, ho ha fet la Colla Jove, que ha trucat, ha agafat el telèfon, ha tirat d'agenda dels antics Diables, que ja tenen una edat, per tornar a interpretar el Ball Parlat, un ball parlat amb un text nou. I ho han començat a fer a la Masia de la Serra. Així que avui a Ribes, a Sant Pere de Ribes al Garraf, anem fins a la Masia de la Serra per escoltar el Ball Parlat a través del Vall de Diables de la Colla Jove. Ribes té dues festes que són iguals i diferents alhora, Sant Pau i Sant Pere, i marquen dues èpoques de l'any. El seguici tradicional del poble transcorre els carrers d'una manera extraordinària. Va fins a l'ermita de Sant Pau cada 25 de gener en una estampa diferent, envoltada de vinyes. Es basen en un seguici festiu que surt bàsicament la vigília i el dia. A la vigília es fan cercaviles al sortir després de la traca. La festa comença sempre amb una traca al migdia, cercavila infantil, a la tarda hi ha la cercavila d'adults, castell de foc quan és la festa major d'estiu per Sant Pere, i en canvi per Sant Pau al seguici hi ha tot el que serien els elements típics del folklore del Penedès i del Garraf, el que és el drac, els diables, moltes colles de bastons, pastorets, circulets, gitanes, ball de gegant, tots els elements que tenim aquí al poble. Enguany, aquest 2020, la Colla Jove del Vall de Diables, a Ribes hi ha 3 Vall de Diables d'adults, la Colla Jove seria la mitjana de colla, i aquest any ha recuperat una tradició més que centenària d'anar a dir els versos per les masies. Enguany ho hem fet a la Masia de la Serra. Ribes és un poble que, tot i que actualment el municipi té 30.000 habitants, o més de 30.000 habitants, fins fa 4 dies vivíem de l'agricultura i de la ramaderia. I 4 dies vol dir que el 1950 érem 2.000 habitants, no eren gaire més. I el poble, bàsicament, és un petit nucli al fons de la vall i tot dispers envoltat de moltes masies. Però si anem més enrere, que és quan hi ha l'origen de quan s'inicia la festa major, al poble de Ribes no hi havia ni poble. Era 3-4 petites barriades en 4 cases, entenem barriada, això, 4 cases al voltant del castell, 4 cases al voltant d'un altre lloc al mig, que ara és el centre. Clar, què havien de fer si volien trobar-se? Doncs anar d'un costat a l'altre i aquest és l'origen. De fet, tot el que és el poble està dintre d'aquesta vall que parlàvem i totes aquestes masies una mica conflueixen des d'aquesta masia que estem ara, que és la Serra, que està dalt de la Serra, totes conflueixen una miqueta el que és el que havia sigut en el moment de néixer el poble, que era sota Ribes, confluïen tots una miqueta en allà, no? Per Sant Pau el primer que fem, per Sant Pere, totes dues festes majors, sortim a la tarda a fer el ball per les masies que cada vegada n'hi ha menys perquè la gent gran ha anat desapareixent, no? Però el primer que fem a les 4 de la tarda sortim per les masies a portar una miqueta, encara seguint aquesta tradició del que era portar el ball amb aquestes masies, que fins fa poc hi havia gent gran que estaven a casa seva, com era Can Roig de les Torres, i aquest senyor de jove havia anat al Ball de Bastons i, home, quan anem allà que ballem
a dintre l'entrada de casa seva, doncs era molt emotiu, no? Perquè ell, ostres, allò que balla bastants anés a ballar allà, doncs era molt maco, i segueix sent molt maco. Per Sant Pau podem ballar a dintre dues entrades de les masies, com és Can Fontanals i com és Can Roig de les Torres, i per Sant Pere ballem a fora. Però per Sant Pau a dintre és molt maco. Ballar a dintre són entrades d'aquestes masies grans i és molt maco. Sabem que el 1889 el Ball de Bastons ja va per les masies. Aquí a Ribes no hi ha premsa escrita, això ho trobem en un dietari que va fer un farmacèutic d'aquí del poble, en Josep Bertran i Miret, va recollir la història del poble durant 20 anys i trobem això, anotacions. I del 1889 diu el Ball de Bastons s'ha anat per les masies, doncs és el que sabem. Si s'havia fet abans, no ho sabem perquè ell no ho va recollir i com totes aquestes coses del folklore popular no queda recollit en documentació oficial. Bé, sembla ser que aquesta tradició venia de que la gent no podia sortir de les masies, la gent gran, i aleshores es portava aquesta festa major, diríem, a les masies i caserius que hi havia a tot el terme de Ribes, que en aquell moment n'hi havia més que no pas ara. La masia de la Serra està molt ben situada respecte a Ribes, amb unes grans vistes, al damunt de la carena de la Serra, curiosament la masia es diu la Serra, està documentada del 1200 o del 1300, o sigui, és d'aquelles amb solera i història, es dediquen a la vinya, fan vins ecològics, totes les vinyes que veiem al darrere doncs, són seves. Aquí també entren diferents punts. La gent que és de Ribes de tota la vida li ha tingut molt d'apreci a les masies, doncs, perquè sempre o hi has anat d'algunes colònies o en algunes excursions, perquè és un punt fonamental de la història i la cultura de Sant Pere de Ribes. Per exemple, a la Serra, els masovers que hi ha, els propietaris que hi ha ara, hi viuen des de fa més de 500 anys. I és una masia que té més de 500 anys d'història. Llavors, des d'aquest punt de vista, creiem la gent, el jovent o els que som d'aquí Ribes, que és un punt vertebrador de la cultura i de la identitat de Sant Pere de Ribes. Aquest és picant, aquest, Aquest és picant? Aquest és picant, aquest pica. Ai, que pica! Ja? Bé, jo vaig rebre un WhatsApp del Magí Fortuny, membre de la colla jove dels Diables, i em va explicar la idea que tenien i si volia col·laborar, i la veritat és que amb aquestes coses m'agraden molt i doncs de seguida vaig dir que sí i m'hi vaig afegir en el grup, sí. Ens ho van fer la primera reunió, doncs bueno, jo pensava que podria ser com els balls que havíem fet, recuperar una miqueta per les masies, però això és quasi com una obra de teatre, és molt diferent. M'ha agradat moltíssim i estic molt content d'haver-hi participat. Ens he fet d'alferes en aquesta ocasió. En l'any 75, em sembla que va ser, que jo vaig començar a fer els Diables. Jo feia de Llucifer en la meva colla i havíem fet un acte sacramental, que llavors crec que era escrit per el Jaume Gómez i Puig. El vam fer només un parell de vegades i després el vam deixar perquè, a veure, ens agradava més els versos satírics i tota aquesta cosa que a la gent també els agradava més. El text està molt més desenvolupat, molt més acurat, i això doncs, els hi tirava una mica enrere, però al veure que en els assajos anaven sortint i que s'anaven aprenent el paper, va anar força bé, la veritat. Déu, la sàvia advertència, s'algui d'entén, de crua venjança, el bé ens demanarà clemència, el mal portarà esperança. Ressorgits d'entre les cendres, despertats de la letargia, a la recerca de cors tendres,
per difondre l'heretgia. Bé, però el que he vist aquí en el text aquest que han escrit, han volgut afegir un personatge que una mica fa com si fos una estructura militar, no? Com si fos el cap de tots els dimonis i que fa complir les ordres que Llucifer li mana, no? I llavors ell ho comunica a la tropa i és una mica doncs, el cap militar de la colla. Havíem fet el ball parlat, però ara s'han introduït diversos personatges nous. O sigui, la Diablesa, l'Arcàngel i l'Angelet i el Férez no sortien. Nosaltres només sortia el que era el Llucifer i després 8 o 9 o 10 diables i prou. Lluances, fables, sóc hereva del teu saber fer. Tu comandes sobre tots els diables. Jo som sobre tu, o meu Llucifer! El que sí que s'ha de remarcar és la diferència de seguretat que hi havia abans, que hi ha ara respecte a abans. Abans anàvem amb uns vestits fets de sac que quan queden les espurnes a sobre et feia un forat i sobretot que teníem 40 carretilles per tota la festa major, o sigui 20 els teníem per la vigília i 20 pel dia de la festa major. Això representava que dintre de la capa portàvem una butxaca amb els 20 carretilles a dins. Això era molt perillós i inclús hi van haver alguns companys que no van prendre mal de veritat, però se'ls hi van encendre. Aleshores, què passava? Que la capa portàvem només un llaç aquí i quan amb algú se l'incenia es desfeia el llaç i se la treien i a córrer. Ara es porten vestits inífugs, hi havia ambulància, hi havia els bombers. Sí, a la nostra època tot anava diferent. Hi havia una comissió de festes, encara era ajuntament franquista, se sortia i es feia una mica com el compliment i poca cosa més. De totes maneres disfrutaves, també, és evident, tiraves les teves carretilles, però clar, què sé jo, amb una carretillada que fan avui dia amb el satrot del Llucifer, nosaltres eren totes les carretilles que teníem per tota la festa major, és a dir, era molt diferent. Quan sortíem i recordava vells temps, amb fotografies, havíem algunes fotografies que no sabíem, un tenia una foto, l'altre una altra, ha sigut molt... Esforç obliga a compartir. Sigues l'egoista suprem, saqueja quan ho creguis oportú, roba els altres fins a l'extrem i serà tot només per a tu. Doncs, de la nostra colla en van fallar diversos, uns per por a dir els versos, altres perquè, segons diuen, el fum avui al dia ja no el suporten, i al final, la gràcia ha sigut que hem trobat, com en Lluís Milà, que aquest és ja bastant més gran que nosaltres, i després la colla que van començar a sortir el 76, després de nosaltres, i la gràcia també ha sigut que és vingut un senyor que es diu Josep Albareda, que aquest encara és el primer, o sigui, va sortir amb la primera colla de Diables de Ribes, tocant el timbal. I aquest home encara és l'únic que està viu de tota la colla de principis dels 50, no? I aquest home, jo em he fotut molta gràcia que és vingut, però al final, no va venir. Per què assumir obligacions si pots viure fent-lo just? Imposa les teves condicions, fes el que et vingui de gust. Tirar foc i tirar coets és una cosa, almenys a mi, suposo que amb tots els diables, és una cosa que agrada, ja que no la pots fer cap altre dia de l'any, oi? No fas res de profit. Perdona, t'ho haig de dir. Ets quasi com una reina. Aturat, gandul i mandrós,
el teu currículum és tot gris. Vas inspirar el dia del gos. En gent com tu, així va el país. Anècdotes. Bueno, jo tinc una anècdota que es contradiu una miqueta amb el que diuen els companys, però jo em sembla que sí. És que un parell de dies abans de sortir per les Masies, que la primera masia que vam venir va ser precisament aquí, em van dir que el que feia el Llucifer, Antonio Milà, no ho podia fer, no recordo per quina causa, i llavors em van dir que ho tenia que fer jo. I bueno, va ser, clar, no en sabies abans, no portàvem cap xueta, tenia que ser tot de memòria. I recordo que llavors tenia un cotxe de segona mà i pujant de Ribes cap aquí, que la primera va ser aquí a la serra, li vaig dir a mon company, condueix tu perquè jo vaig anar estudiant. Vaig venir aquí i em vaig quedar en blanc. Sort que els masovers no sé què tenien que fer, van entrar cap a dins la masia perquè ho fèiem al pati i pràcticament no van aparèixer tot el temps que vam dir els versos. I això em va salvar i després, bueno, de masia en masia ja m'ho vaig anar aprenent, però va ser fatal per mi. Tothom mereix la teva atenció i que admirin la teva obra. Tracta'ls en desconsideració, que vegin que tu estàs per sobre. Actua amb altivesa, no mostris compassió. La humilitat és una feblesa, fes del menyspreu ta vocació. No et sentis mai culpable de mostrar-te a l'exterior, que saps que és impensable trobar algú superior. Ves al tanto amb el que dius. Recordar els versos no és ni molt menys el que nosaltres fèiem. O sigui, nosaltres fèiem, els versos tenien dues estrofes, o sigui, 8 ratlles, i allò era tot el que nosaltres dèiem. Bueno, sí, el que feia el Llucifer, com és lògic, feia l'entrada, feia la sortida i contestaven tots. Però, bueno, o sigui, era molt més reduït tot això. O sigui, el que es va fer l'altre dia, que aquí a Ribes en tenim 3, d'actos sacramentals, doncs el que es va fer l'altre dia és pràcticament el teatre de carrer que es havia fet aquí a Ribes a principi de segle o a finals del segle XIX, que és doncs, el Ball de Diables en si com a Ball de Diables. Nosaltres, com vam sortir, doncs els balls de diables del 13 i 16 que em sembla que es van fer a Ribes, doncs tenien 10 diables, tenien, em sembla que diablesa, no t'ho puc dir ara amb certesa, però em sembla que també tenia diablesa i tenia àngels. En canvi, nosaltres, com vam sortir als 70 i pico i que era en continuació dels 50, aquí a Ribes es va estar un munt d'anys que l'únic que sortien eren 10 diables. O sigui, 8 diables, un satanàs, 9, i el que tocava el timbal, 10. El format aquest de 10 diables aquí es va portar doncs, molts anys, potser fins que es va arribar a la democràcia el 79. Home, jo crec que és molt maco. A més, doncs, poder tornar a recuperar... Jo de petit me'n recordo, perquè vivia en una masia, que era Can Fontanals, i recordo perfectament quan venien a ballar el Ball de Diables i el Ball de Bastons. I aquest record que tenia, que fins als anys 70 i poc doncs, havien vingut a ballar a la masia, també doncs, penso ara, dic, ostres, que era molt maco, i poder-ho tornar a recuperar crec que és molt maco. Sí que per desgràcia cada vegada queden menys masies, diríem, que hi visquin, però bueno, les que hi ha doncs, s'han d'aprofitar i poder-ho tornar a fer-ho. Ribetans! Ribetanes! Ara és l'hora de la redempció! Visca Sant Pau i Sant Pere i visca la festa major! Visca! És a dir, aquesta joventut de la colla jove dels Diables són uns nanos magnífics, ho tenen tot molt ben organitzat, estudiat, tots treballen, tots
s'ajuden els uns als altres, la veritat és que va ser un goig treballar amb ells i ho tornaré a fer tantes vegades com vingui perquè amb aquesta gent no se'ls pot dir mai que no. O sigui, jo tinc molts bons contactes amb la colla jove, perquè mon fill doncs, és el que se n'en cuida de la pirotècnia i és un boig de tot el que és doncs, tirar foc i, bueno, no sé d'on te va treure la idea aquesta en Magí, però va vindre un dia a casa i, bueno, va exposar la seva idea de tornar a recuperar això d'anar a fer els balls per les masies i, bueno, o sigui... El penúltim dia d'assaig, bastant malament pràcticament tots, i en canvi el dia bo, aquell va sortir estupendo. Aquí vam estar tantejant la possibilitat de fer això, recuperar el Ball de Diables per les masies, ja que a Ribes hi ha referència històrica de que els diables hi anaven. De fet, fins entre el 79 i el 1983 és quan es perd aquesta tradició d'anar per les masies. I és quan la colla de bastons gran ho recupera l'any següent, el 84. Però els diables ja no hi han tornat a anar. Llavors, des del 2016 i el 2017 vam estar plantejant com encarar això de l'acte sacramental i ho vam anar lligant amb el tema de la recuperació de les masies. A partir d'aquí, com que la colla jove és una colla molt activa, no vam saber trobar en quin moment poder fer-ho. Llavors, què passa? Ho vam passar el 2018 i el 2018 sí que vam començar a desenvolupar-ho, però no va ser fins al 2019 que vam, dintre dels diferents coordinadors de la colla jove, vam decidir, doncs mira, ho farem d'aquesta manera i anirem a recuperar els diables antics. Va fer molta il·lusió i després tots els que conec d'aquí a Ribes, que s'hi felicitant, que s'hi havia sortit tot molt bé, i aleshores l'organitzador principal, en Magí, em va dir si per Sant Pere també ho voldria fer i dic sí, de moment, si no hi ha cap inconvenient, tornarem. Molt. La veritat és que jo m'ho vaig disfrutar, per estones em vaig tornar a sentir com si tingués 16 anys, no? És il·lusió, em va fer molta il·lusió, la veritat, sí.